Ràdio Sant Feliu, 105.3 FM. Bon dia, comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes, la setmana després del ple municipal, de dilluns a dijous, comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del ple. Com sabeu, el passat dijous es va celebrar la sessió plenària corresponent al mes de febrer. I avui és el torn del portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya, l'Oriol Bosch, a qui donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Oriol. Bon dia, moltes gràcies. Oriol, la sessió plenària del febrer, com dèiem, celebrada el passat dijous, dijous 29, va començar amb la denúncia mensual contra la violència masclista a càrrec de la jurista i coordinadora del projecte Dones Mentores, la Lores López. Una denúncia, Oriol, que encara té més rellevància aquesta setmana, ja que divendres celebrem el dia, el 8M, no? Sí, malauradament seguim fent aquestes denúncies al ple, malauradament dit, perquè cada mes que passa, no, hi ha nous casos d'assassinats de dones, de violències que surten a la llum i bé, des del ple doncs s'ha de sensibilitzar en intentar acabar amb aquesta xacra. Un dels temes més destacats del ple va ser la sessió gratuïta al Servei Català de la Salut d'un solar municipal de 2.660 metres quadrats al costat del Palau d'Esports Juan Carlos Navarro per a la construcció del nou CAP, Rambla Sant Feliu. Vosaltres vau votar a favor perquè es va aprovar per unanimitat, malgrat que Esquerra Republicana va fer una sèrie de puntualitzacions també, no? Com per exemple que arribava uns mesos tard. Sí, nosaltres vam, en el mandat anterior, estant al govern, vam presentar aquest punt al ple d'abril del 2022, faltava un mes per les eleccions municipals, i se'ns va tallar de electoralista, se'ns va tallar de que no calia portar aquell ple al punt, de que era que fins i tot algun portaveu d'algun dels partits que estan ara al govern deia que no hi havia cap evidència que la Generalitat volgués traslladar el camp ni fer el CAP a la Rambla, no, en un clima molt preelectoral, i si s'hagués votat aquell, si s'hagués aprovat aquell punt al ple, que era totalment igual d'important que ara, igual de necessari que ara, doncs no sé si han perdut aquests 8 mesos que s'han perdut de feina de la Generalitat d'anar treballant per anar projectant en el nou CAP, perquè no han pogut fer cap treball fins que la sessió no estigués garantida, no? I l'hem garantit al ple de febrer del 2024. Doncs sí, són 8 mesos perduts per culpa d'una política de vol gallinaci, de curta volada, curta placista, i és la tònica que el govern anterior del passat mandat va rebre durant tot el mandat, no? Aquesta política de desgast contínua, sense cap mirada cap a la ciutat, no? Sense cap ganes de construir ciutat, sinó que ganes de que arribessin les eleccions i estar al govern, no? 8 mesos perduts, malauradament. Un altre tema destacat de la sessió va ser l'aprovació, també per unanimitat, del conveni entre DIF i l'Ajuntament sobre els terrenys municipals i ferroviaris afectats pel projecte constructiu d'integració del ferrocarril. Aquí vosaltres també vau votar a favor. No sé si vols fer alguna consideració. Sí, vam votar a favor, bàsicament perquè tota la feina d'aquest conveni es va fer en l'anterior mandat, no? Gràcies a l'oficina tècnica del soterrament, i gràcies a aquesta feina de formiguetes, de negociacions constants, doncs l'Ajuntament de Sant Feliu i la ciutat de Sant Feliu s'ha estalviat molts milions d'euros en la valoració d'aquests terrenys. I recordem que gràcies a aquest treball doncs la cessió dels terrenys és gratuïta. En l'apartat de mocions d'àmbit local, la proposta del grup polític Viva Sant Feliu per a l'aplicació de la llei 7/2023 de protecció dels drets i benestar animal a Sant Feliu, aquesta moció va quedar rebutjada perquè va rebre els vots contraris de l'equip de govern, però Esquerra Republicana va votar a favor, no? Sí, bàsicament perquè és una moció que demanava aplicar una llei d'àmbit estatal al municipi. Nosaltres en aquesta llei, com que el Congrés dels Diputats vam votar a favor en la seva tramitació, doncs no enteníem que s'hauria de votar en contra i per això vam votar a favor. Hi havia també una moció de la ciutadania referent als plataners d'ombra, no?, que també han causat cert neguit, no? Vosaltres també vau aprovar a favor, vull dir, es va aprovar per unanimitat. Sí, aquestes, a més, ho vaig recordar en el ple, que feia 2 anys el ciutadà que va venir a presentar la moció em va venir a veure a mi quan jo era
el regidor de jardineria, em vaig comprometre a fer una prova amb uns quants plataners de la Rambla, crec que eren uns 4 o 5 plataners de la Rambla, i a l'hora de traslladar això tècnica amb els tècnics, doncs no va ser gaire ben rebut i aquesta prova no es va realitzar. I bueno, bàsicament el que demanàvem era això, no? No costa res fer una prova, de veure qui té raó, si els tècnics actuals o aquesta visió que ha fet aquesta poda que demanava en aquesta moció es fa en altres llocs de l'Estat, no? Una poda així més intensa del plataner. Bàsicament el que ens va servir la moció és per posar de relleu el que fa falta a la ciutat, una revisió del Pla de l'Arbrat, perquè el que tenim ara ja té uns quants anys i quan es va dissenyar i redactar, doncs la sequera no estava a l'ordre del dia, no estava a l'agenda política i, per tant, en un context de sequera, doncs tot l'Arbrat necessita adaptar-se, no?, a aquest context i el Pla de l'Arbrat seria bo i vam suggerir al govern municipal que iniciés els treballs per actualitzar-lo, tenint en compte aquest context de sequera. Precisament parlant d'aquest context de sequera, també es va aprovar, amb el suport de tots els grups, la proposta presentada per Sant Feliu en Comú Podem per mitigar els efectes de l'actual episodi de sequera i per a la implantació del cicle integral de l'aigua. També aquí vau dir que sí, no? Sí, és totalment raonable aquesta moció. Tenim a Sant Feliu ben a prop una infraestructura molt important com la depuradora i que, que ja té feta tota la part del terciari, ja la té feta, el que s'ha de ficar és al dia i ficar les connexions que ens permetin utilitzar aquella aigua. Uh-huh. Entre les mocions d'àmbit general, el grup municipal Vox, en aquest cas, va proposar una declaració institucional amb motiu de l'assassinat de dos guàrdies civils en acte de servei contra el narcotràfic. Per la seva banda, el grup municipal del PSC va proposar una moció d'adhesió del condol a la Federació de Municipis de Catalunya i, finalment, doncs, es va aprovar, doncs, aquest text alternatiu, no?, proposat pel PSC amb l'abstenció d'Esquerra Republicana. No entrarem a valorar cap acció política de l'ultradreta, Sant Feliu. Perfecte. Ni aquí ni al ple. Uh-huh. Parlem ara d'una moció conjunta presentada pels grups Sant Feliu en Comú Podem i PSC de suport a la pagesia, que insta el govern de l'Estat a garantir el compliment de la llei de la cadena alimentària i, finalment, uns preus justos als productors, fent complir la llei mitjançant la seva millora i un finançament adequat. Aquí vosaltres vau votar a favor, d'aquesta moció en suport a la pagesia. Sí, vam votar a favor, que fa molta... que fa una mica de gràcia, entre cometes, perquè no fa gens de gràcia, és que partits que porten aquestes mocions al ple o partits que fan intervencions grandiloquents al ple, com el Partit Popular, després a nivell europeu no paren de votar a favor de directives europees que permeten el lliure comerç amb aquests països, no?, que estan, que les seves polítiques més laxes en controls fisiosanitaris, doncs és el que es queixen els pagesos, precisament, no?, queda molt bé votar a favor o portar al ple segons quines mocions, però el que quedaria més bé és que tothom fos conseqüent allà on realment les polítiques tenen un impacte decisiu, com és el cas de la Comissió Europea. No? Uh-huh. En l'àrea d'atenció a la ciutadania i administració oberta es va aprovar la primera modificació de crèdit de l'any 2024 amb el suport de tots els grups, excepte l'abstenció d'Esquerra Republicana. Una abstenció per falta d'informació, que ja crec que a 9 mesos de l'actual govern municipal és la tònica, no? Una manca d'informació constant, almenys cap al nostre grup. Això és un tema prou rellevant que no serveix anar a la comissió informativa i llegir el titular, no? S'ha d'explicar ben bé i des del nostre punt de vista, doncs, aquesta informació manca absolutament i per això ens abstenim, no perquè no ens estinguem del tema, sinó és una manera de fer evident aquesta manca d'informació que ja hem denunciat al ple públicament, però bueno, no es corregeix i és un tarannà d'aquest govern. Un punt també aprovat en aquest cas per unanimitat a l'àrea de territori, transició ecològica i planejament va ser concedir una subvenció de 24.000 euros a l'entitat cooperativa de treballadores La Rural Can Ferriol per impulsar Can Ferriol, no?, aquesta finca
agroecològica, no? Referent al nostre municipi. Aquí també vau tenir clar que volíeu aprovar-ho. Sí, de fet, és una cooperativa que s'ha instal·lat gràcies a Can Ferriol, gràcies al treball que va fer l'anterior govern municipal, per tant, no tindria cap sentit oposar-nos. Uh-huh. En la sessió també es van estimar les al·legacions i aprovar definitivament els acords del ple de 21 de desembre del 23 de modificació del catàleg de llocs de treball i l'organigrama municipal. Va tenir els vots a favor de tots els grups, excepte abstencions, en aquest cas del Partit Popular, i també d'Esquerra Republicana. Per què us vau abstenir en aquest punt? Doncs bàsicament perquè és un punt que deriva del, com has dit, del ple dels pressupostos on vam votar en contra. Per tant, no, tampoc tenia gaire sentit votar a favor d'aquest punt. Uh-huh. També es van aprovar les declaracions d'especial interès d'utilitat municipal de les obres de reforma interior de l'escenari del Teatre de la Seu de l'entitat Casino, Sant Filuenc, i el seu immoble, de les obres de l'Institut Olorda i de les obres de l'Institut Martí Dot, que es van aprovar per unanimitat, no? Sí, són unes bonificacions que permet la llei perquè aquestes obres a entitats d'interès públic declarades, doncs els hi surti més, no els hi surti tant a l'hora de fer l'obra, no els hi surti una inversió tan cara, és una prerrogativa que permet la llei, per tant, sempre aquests punts històricament sempre han passat per unanimitat als plens. Per acabar, la part de control, el regidor d'Hisenda, Javier Molina, va explicar la liquidació del pressupost de l'exercici 2023 i va dir textualment, finalment, l'Ajuntament no serà intervingut. Com responsable de l'anterior govern, no sé què ha de dir d'això. Podria dir moltes coses en aquest punt, doncs, perquè portem gairebé també un any, no?, amb la cantarella de que l'Ajuntament estava el pitjor de tot a Catalunya, semblava, no? La situació era dramàtica, que l'anterior govern ho havien fet tot molt malament, tot horrible, no? Aquesta cantarella preelectoral i postelectoral després, no? Perquè va seguir, un cop van arribar al govern, va seguir, van fer un acte públic al Palau Falguera explicant tot el malament que s'havia fet en l'anterior mandat en temes econòmics. Jo aquí sempre he explicat el mateix, no? La situació és complicada per moltíssims ajuntaments del país i per aquells que no arriben als 50.000 habitants per ben poc, doncs la situació encara és més dura, no? La situació no és fàcil, hi ha tot un seguit de circumstàncies que ho expliquen, no? De cara als pressupostos de l'any anterior, no? Tot l'augment de preus dels consums, derivat de la inflació, de la guerra a Ucraïna, tot això. La revisió del Tribunal Constitucional de la llei de la compra-venda d'habitatges, no? Que era un impost que recaptaven els ajuntaments i es va acabar, això va suposar el cop de gairebé 1 milió d'euros menys, tota una sèrie d'ingredients que va fer que la situació de molts ajuntaments de Catalunya es compliqués molt i la situació segueix sent difícil, però no és més difícil que la d'altres ajuntaments o no és tan alarmant com aquests grups que avui dia governen l'Ajuntament de Sant Feliu van voler vendre durant gairebé un any sencer i la prova és que l'Ajuntament podrà tancar l'exercici en positiu. És una prova més que evident, segur perquè han treballat molt i això no ho nego perquè així sigui, han fet moltes coses bé perquè es pugui tancar en positiu, però igualment fa un any el govern anterior també va tancar en una situació més dramàtica que ara, perquè la inflació s'ha millorat, també va tancar els comptes en positiu, no? Per tant, bueno, el que es demostren molts fets que venim d'una situació on una gent que estava a l'oposició va construir un relat de ciutat on tot era de color negre, perquè jo ho deia ara i ho deixo dient ara, perquè s'estimen poc la ciutat. No? S'estimen més estar al govern que la ciutat i per això es fan relats a vegades tan catastrofistes. No? Perfecte, doncs Oriol Bossa, moltíssimes gràcies per participar en aquesta primera edició de Mirada Política. Ens emplacem de cara al mes de març per comentar en aquella ocasió doncs, el ple de març i moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, bon dia.